Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha extraterrestres que s'enamoren del planeta Terra per la seva bellesa i el bon humor dels seus habitants. Això és La Lluna Verda. Comencem! En Grugru i el Carnestoltes. En Grugru era un extraterrestre que havia arribat a la Lluna. Venia d'un planeta molt llunyà, situat en un altre sistema solar. Els grugrunins eren grans exploradors i de ben petits començaven la seva aventura explorant totes les galàxies que podien. Tenien dues grans virtuts, una gran curiositat i un gran respecte per tot el que descobrien. Els grugrunins també eren molt educats i sempre que arribaven o marxaven d'un planeta feien la seva salutació grugrunenca. Primer es posaven el dit al nas, després les mans creuades al pit i, finalment, bellugaven el cul. Era com dir hola o adeu. Feia uns dies que en Grugru havia arribat a la Lluna, però poca cosa hi havia trobat, només pedres i cràters. Era bastant avorrida la Lluna. El més divertit és que donava voltes al voltant d'un planeta que el Grugru el tenia fascinat. Era el planeta Terra. En Grugru observava cada dia la Terra. Era una gran bola de color blau. Amb els ulls telescòpics i la seva orella antena, veia i sentia coses força interessants. A la Terra hi havia uns éssers que volaven, saltaven o nadaven, uns altres que caminaven i uns de més petits que sempre corrien. També hi veia uns éssers de color verd amb molts braços que el vent feia moure. Era divertit veure com en una part de la Terra feia molt de fred i tothom anava abrigat, i en canvi a l'altra banda feia calor i tothom anava mig despullat. Els éssers que caminaven i els petits que corrien vivien junts en una mena de coves de pedra quadrades i apilades i feien servir unes caixes de metall que els transportaven per tot arreu. En Grugru es passava hores i hores observant aquell curiós planeta. Tenia moltes ganes d'explorar-lo, però en el darrer viatge la seva nau s'havia espatllat i va haver de fer un aterratge forçós a la Lluna. Ara estava intentant reparar-la. Un dia, passejant per la Lluna, va trobar les restes d'una mena de robot que algú s'havia deixat allà. A fora posava la paraula Apolo i uns números. Remenant entre aquelles escombraries, va trobar les peces que li faltaven per poder reparar la nau. En Grugru estava molt content perquè d'aquesta manera podria tornar al seu planeta. Però va pensar que primer faria una visita a la Terra. Abans de marxar, va fer la salutació de comiat grugrunenca amb gran solemnitat. Primer es va posar el dit al nas, després les mans creuades al pit i, finalment, va bellugar el cul. Després va pujar a la nau i va emprendre el vol cap al seu nou destí. En Grugru havia calculat aterrar en un lloc tranquil per passar desapercebut, però quan va començar a travessar els núvols va notar com una força estranya l'estirava i li feia perdre el control de la nau. Finalment va aconseguir aterrar sense saber exactament en quin racó de la Terra havia anat a parar. Va mirar a través de la finestra rodona de la nau i va veure que estava envoltat d'humans. La nau havia caigut enmig del carrer principal d'una gran ciutat. Mirant els humans, va adonar-se que aquell dia portaven vestits llampants i estrafolaris, ben diferents a com ell estava acostumat a veure'ls des de la Lluna.
Alguns portaven la cara pintada i nassos o dents postisses. Altres portaven barrets, perruques o corones al cap. Alguns portaven ales o una capa a l'esquena i altres sabatots o botes lluents als peus. Fins i tot, alguns semblaven extraterrestres vinguts d'altres planetes, però ell a les seves expedicions mai els havia vist. Per què van vestits d'aquesta manera? Pensava en Gru-Gru. Potser és la seva forma de donar-me la benvinguda. En Gru-Gru no sabia que havia caigut enmig de la rua de Carnestoltes i que la gent anava disfressada per celebrar aquesta festa de rauxa i disbauxa. De cop i volta, tothom va començar a aplaudir. En Gru-Gru no entenia res. Mai l'havien rebut d'aquella manera als planetes que havia visitat. Amb timidesa va sortir de la nau. Uau, que original! Visca! Quina disfressa més ben feta! Impressionant! I la nau és una passada! Hola! On és la grua que t'ha fet baixar? Mai havia vist res igual. Tothom es va apropar per felicitar-lo, pensant-se que en Gru-Gru era un concursant més de la rua de Carnestoltes. En Gru-Gru no només havia caigut enmig de la rua, sinó també just davant de l'escenari on hi havia el jurat, que donava els premis a les millors disfresses de la desfilada. Els membres del jurat també s'havien posat dempeus en veure aquell espectacle d'aterratge que havia fet amb la nau. En Gru-Gru mirava fascinat la quantitat de llums, colors, plomes brillantors que desprenia aquella espectacular rua. La gent estava contenta, reia, cantava, ballava i tothom el saludava. Tot plegat feia molt de goig. En Gru-Gru pensava que aquell planeta era molt espectacular i els seus habitants li donaven molt bones vibracions. De cop i volta el van fer pujar a l'escenari. Una senyora va començar a parlar a través d'un estrany aparell que s'havia posat davant de la boca. En Gru-Gru no ho sabia, però aquella senyora era la presidenta del jurat i el que s'havia posat davant de la boca era un micròfon. Llavors es va fer un gran silenci. Tothom semblava molt interessat. La presidenta del jurat va posar el micròfon davant de la boca del Gru-Gru i aquest va dir els únics sons que podia emetre. Llavors tothom va cridar: Visca! Visca en Gru-Gru! Visca en Gru-Gru! Visca en Gru-Gru! Visca! Visca! En Gru-Gru va pensar que aquell era el millor moment per saludar, així que va fer la salutació grugronenca. Primer es va posar el dit al nas, després les mans creuades al pit i finalment va bellugar el cul. Tothom va començar a riure i van començar a fer els mateixos moviments que ell. Primer el dit al nas, després les mans creuades al pit i finalment tothom va bellugar el cul. Per als grugronins, que algú repetís aquests gestos volia dir que era molt benvingut. Finalment, la presidenta del jurat va dir amb veu solemne: Senyores i senyors, el jurat ha decidit que el guanyador de la rua de Carnestoltes d'enguany sigui en Gru-Gru. Llavors, tothom va fer un fort aplaudiment i aquella senyora li va col·locar al Gru-Gru una corona al cap i una mena de cinta al voltant del pit. Com a premi, li van donar un farcellet amb una botifarra d'ou i una coca de llardons. En Gru-Gru estava molt content. Veia que la Terra, a més de ser un planeta molt bonic, era molt acollidor. Li hagués agradat quedar-se més dies, però havia de tornar al seu planeta per explicar tot el que havia descobert en la seva expedició. Els dies passats a la Lluna, amb la nau espatllada, li havien fet perdre molt de temps. I si no tornaven la data prevista, els grugronins s'espantarien i sortirien a buscar-lo per la galàxia.
En Gru-Gru no volia preocupar-los. Va pensar que era millor marxar i tornar amb més temps en una segona expedició. Així doncs, va anar cap a la nau i quan estava a la porta va acomiadar-se de tothom amb la salutació grugronenca. Primer dit al nas, després les mans creuades al pit i, finalment, va bellugar el cul. I la gent va repetir aquells gestos de comiat. En Gru-Gru va arrencar la nau davant l'admiració de tothom. La nau feia molt de goig amb totes les llumetes de colors enceses i a poc es va començar a elevar del terra. Tothom es va quedar amb la boca oberta i es va tornar a sentir un fort aplaudiment. La gent es pensava que una grua feia pujar la nau cap amunt. Ningú s'imaginava que aquella nau i aquell extraterrestre eren de veritat. Quan en Gru-Gru va arribar al seu planeta, va explicar als grugronins com era de bonic el planeta Terra i el bon humor que tenien les persones que hi vivien. I, conte contat, ja s'ha acabat. I el llibre de contes avui ha marxat.